El Patronat de Turisme de l'Hospitalet i la Vall de Llors va estar aquest cap de setmana a la Fira Expo Vacaciones de Bilbao per vendre els nostres atractius turístics. D'aquesta manera, el Patronat continua amb la seva campanya de difusió per l'estat espanyol. Tot i que aquesta és una fira menys important que Fitur, la Fira Internacional de Turisme de Madrid, a la que el Patronat va estar present al gener, sí que és una fira estratègica per al nostre municipi si es té en compte el tipus de clients que allà es donen cita. Tenim un públic molt fidel, que ens visita tot l'any i des de fa anys, i com no havíem de tornar nosaltres aquesta visita de cortesia al poble basc. A més, jo cada vegada que vinc aquí dalt, sempre, no sé, m'hi fixo molt en com tenen estructurada les ciutats, en com tenen de neta aquesta ciutat, com són de pulcres i de nets també tota la joventut. Nosaltres venim a vendre el nostre producte, tant de platja com de muntanya. La Fira de Bilbao és una cita clàssica per al Patronat de Turisme Municipal i per a la Diputació de Tarragona, ja que el nord d'Espanya és un mercat turístic emissor molt important. Les fires, però, com a mitjà de promoció turística, són cada cop menys importants. De moment assistim a aquestes fires perquè és el que hi ha, no? Però ja s'està estudiant, ja s'estan fent altres actuacions que no són fires, perquè veiem que la gent cada vegada utilitza més internet per sortir de vacances i visita menys les fires. O sigui, la societat està canviant i nosaltres també hem de canviar. A la millor haurem de substituir d'aquí uns anys aquestes fires per altres promocions que no seran aquesta manera de tan presencial de la gent i de nosaltres mateixos. Les fires tampoc són una eina monolítica. Hi ha fires especialitzades, d'altres de caràcter generalístic, hi ha fires que estan molt orientades al consumidor final, d'altres que tenen en el professional el seu principal objecte d'atenció. Per tant, tampoc podíem fer una lectura en el seu conjunt, sinó que hauríem de mirar una per una. Però sí que és cert que com a Patronat ens l'hem plantejat aquest instrument, i tant és així que el pla de fires d'enguany pràcticament se situa en la meitat dels certàmens que veníem fent. I a més, en alguns casos hi participem d'una forma diferent, com en aquest cas, que havíem tingut una Expo Vacaciones potser fa 5 o 6 anys amb un únic stand de Costa Daurada comú, i ara participem en un córner on som 17 o 18 organismes que cogestionem la zona dintre de l'estand de Catalunya. Com cada any, la Fira de Bilbao té un país convidat. En l'edició 2008, aquest país ha estat el Marroc, que va convertir una part de la Fira de Bilbao en una petita mostra de la versió turística del Marroc. Porque eso para reflejar la diversificación y el contraste del turismo del destino marroquí. Marruecos está conocido desde el norte hasta el sur, pasando por las cordilleras del Atlas, donde se practica el turismo rural, turismo de montaña, y más a la zona del Atlas, con la cordillera del Atlas, donde tiene unas montañas gigantes que llegan hasta 4.165 metros de altitud, en el Tumcal, y ya de repente tienes las zonas de la nieve, estaciones de esquí, y al sur tienes las arenas, o sea que hay un contraste en todos los lados. Aparte del litoral, que tenemos un litoral de más de 3.500 kilómetros de zonas de playas y todo. Amb l'assistència a Bilbao, el Patronat de Turisme comença a preparar la temporada d'estiu, que enguany s'espera que segueixi la tendència dels anys anteriors i porti al municipi cada cop més famílies procedents del nord de l'estat.